Amb els registres de la nostra base de dades podem afegir o modificar informació a un grup de registres a la vegada. Si volem fer aquest canvi en tots els registres, anem a All Documents. Marquem tots els registres amb les tecles Ctrl+A i afegim el que ens interessa al document genèric que ens apareix a la banda dreta de Mendeley. Per exemple, podem afegir una nota en tots els registres. Si només volem afegir alguna cosa a un conjunt de registres, podem anar a la carpeta corresponent i afegir-lo globalment igual que abans, però el canvi només s'aplicarà als registres de la carpeta. També podem ordenar els registres pel camp PDF i marcar només els que tinguin document adjunt, mitjançant les tecles Ctrl majúscula i clicant sobre els registres que vulguem. En aquest cas, ens pot interessar, per exemple, marcar l'opció Unpublished Work, perquè els documents que tinguem en text complet no siguin visibles per a tots els usuaris de Mendeley. Si volem fer algun canvi en un conjunt de registres que no tenen un criteri comú que ens permeti unir-los, podem marcar-los com a favorits amb l'estrella i fer el mateix que hem fet amb els registres que tenen PDF.